Hola, bon dia, bona hora a tothom. Avui us vull parlar d'una tècnica, la tècnica del trencadís. Un exemple el trobaria a la Casa Bauman. Aquesta tècnica, aquesta utilització de mosaics, el seu origen és bastant antic. Hauríem de remuntar-nos a l'antiguitat i trobaríem aquells primers vestigis de mosaic decoratiu, ornamental, a Turquia, a Grècia, a Roma. Aquí a Catalunya tindríem a principis del segle XX amb la figura d'un arquitecte i mestre Antoni Gaudí, qui s'explica que quan estava visitant unes obres va veure que hi havia una acumulació de lofa, de pissa, i ell, veient que no li donarien sortida, ho va demanar i llavors va començar a fer petites tessel·les entre 8 i 10 centímetres i així començaria a néixer el que és el trencadís. Què feia? Utilitzava aquestes petites tessel·les d'aquesta pissa, d'aquesta loza, i amb una mena d'argamassa, morter, amb aigua, calç i sorra, faria aquest conglomerat, aquest morter, per poder-les enganxar. Aquest trencadís el va començar a aplicar a moltes arquitectures seves, sobretot a l'exterior, però també ho aplicava en el que serien altres elements com en bancs, en parcs, en banys, en ponts, que serien jardineres, a tot arreu, perquè a més de ser una decoració amb colors així molt vius, que és el que més li agradava a ell, recordem una mica aquesta filosofia del modernisme, d'utilitzar aquests elements orgànics. A més està recuperant una tècnica passada, que era la utilització del mosaic. Doncs ell, gràcies també a aquesta utilització d'aquestes petites tessel·les, aquest trencadís, donarà com una mena de coraça, de protecció a les seves obres, perquè pensem que això està a la intempèrie. Si pensem, per exemple, en el Parc Güell, que seria una de les seves obres més emblemàtiques utilitzant el trencadís, està tot a l'exterior. Doncs aquest trencadís serveix per això, de protecció davant les inclemències del temps. Els materials a vegades van poder variar i podem trobar algun trencadís fet amb fragments de vidre o de pedretes o de marbre. Fins i tot és molt divertit que s'explicava que una de les grans frases de Gaudí era «Això s'ha d'agafar grapat, si no n'acabarem mai». I això s'utilitzarà, com estava comentant, en moltes peces. Aquí a Terrassa ho trobaríem, a part del que seria la Casa Bauman, com us he ensenyat, doncs el que és a la façana del parc de desinfecció i, clar, té una relació molt directa amb el que és la utilització i la tècnica dels mosaics. Podríem dir que els mosaics presenten com 3 tipologies. Estaria el mosaic romà, el més clàssic, que es feia utilitzant petites tessel·les de marbre. Després també tindríem el que és el mosaic venecià, que utilitzaven tessel·les de ceràmica esmaltada, i finalment tindríem el mosaic àrab, que utilitzaven petites tessel·les de ceràmica vidriada. I bé, bàsicament serveix això, a vegades eren més per fer diferents dibuixos, d'altres simplement jugaven amb aquests colors, amb aquest, un altre cop, organicisme de la imatge. Aquesta tècnica va continuar utilitzant-se en els anys 50, Santiago Calatrava, un arquitecte, també ho va fer servir, però en lloc d'utilitzar aquests colors així vius, utilitza més aviat colors plans, aquest blanc per revestir les seves peces, així, gairebé com donant elegància. A més, d'explicar-vos tot això de la història del trencadís, com que d'aquí res és la Fira Modernista i no podem anar a la fira, doncs us proposo un joc, una activitat perquè la fira, el modernisme, vingui a casa vostra. Jo avui amb els meus bessonets hem estat fent tot tipus de fragments, com si fossin aquestes tessel·les, d'acord? I després, amb una mica de cola, hem buscat superfícies que poguéssim utilitzar per crear els nostres propis trencadissos. I aquí tindríem el que podríem dir una futura jardinera d'una llavor, d'una llentia o d'alguna cosa petita, d'acord? O aquí tindrem un futur cofre de joies meravelloses. I res més, faré algun vídeo més parlant de coses del modernisme i us donaré una proposta d'activitat o de joc per si voleu col·laborar i així entre tots tornarem a estar a la fira, encara que sigui des de casa nostra. D'acord? Doncs res, espero que us hagi agradat i fins a la propera. Adeu!